Cada vegada que et veus una ampolla d'aigua UNICEF, tres nens en situació d'emergència, a milers de quilòmetres de tu, poden tenir aigua potable tot un dia. Nova aigua UNICEF. L'aigua que no s'acaba quan s'acaba. El nostre convidat d'avui diu: és un projecte de bojos, no per les persones, sinó per al plantejament. Es va crear l'empresa amb persones amb malaltia mental perquè va entendre que el treball era la millor eina terapèutica per la qual les persones podien recuperar la seva dignitat. Benvinguts al Viure des de l'Essència. Quan parlem de viure des de l'essència, abarca molts àmbits de la nostra vida. Tots hauríem de tenir un lloc en aquest món en el que vivim. Tots ens mereixem una oportunitat. Si viatgem a la Garrotxa, ens fascinarà veure com treballa l'empresa de iogurts La Fageda, una entitat privada sense ànim de lucre, creada l'any 1982 amb una finalitat: oferir suport a persones amb discapacitat psíquica o trastorns mentals per millorar la seva qualitat de vida, tant a nivell intel·lectual com familiar, a través de la integració laboral i social, treball amb sentit per persones amb discapacitat. I avui al programa ens acompanya Albert Riera. Albert, benvingut al Viure des de l'Essència, director de comunicació de La Fageda. Moltes gràcies. Com estàs? Bé, molt content de ser aquí. Molt agraïts. D'on sorgeix la idea de tirar endavant una empresa amb aquestes característiques? Els orígens són curiosos. En Cristóbal Colón, que és el fundador, provenia del món manicomial. O sigui, ell era mosso de manicomi. Ell va triar aquesta opció perquè estava intrigat per què passava la consciència de les persones. I després d'anys en les institucions psiquiàtriques... Quants anys va estar? Va estar gairebé 10 anys. Va veure que allà no eren llocs sanatoris, la gent no es guaria, sinó més aviat tothom quedava atrapat en una espiral negativa. I va dir: hem de sortir d'aquí. I va veure que el tema de fer feines, l'avorteràpia, va muntar un taller de l'avorteràpia, era un punt positiu, però al cap i a la fi frustrant, perquè allò no era útil per res. Quedava amuntegat en una habitació i s'acabava llançant. I va dir: bueno, va, hem de fer una empresa. Productes, serveis que siguin útils per a la societat, que ells et paguen alguna cosa i tu doncs pots pagar un sou, pots tenir una autoestima. S'ha de tenir empenta, eh? Bueno, per prendre aquesta decisió. Aquest és el plantejament. A partir d'aquí, ell va anar cap a l'Ajuntament d'Olot. És molt curiós el que va passar fa 32 anys d'això. Sí, perquè la seva dona és de Castellfollit i ell, tot i ser aragonès, doncs va dir: hem d'anar a Olot. I a més estava enamorat del paisatge de la Garrotxa. I l'alcalde el va rebre, junt amb el psiquiatre i els treballadors o els interns que sortien del tractament psiquiàtric, i va dir: em dic Cristóbal Colón i vull muntar una empresa amb persones del psiquiàtric de Salt. I l'alcalde d'Olot se'l va mirar, no sabia si estava més boig ell o els que l'acompanyaven. Yeah. Va ser un moment de... Una mica caòtic, no? Absolutament. Aquests són els reals inicis. Yeah. Vull dir, després l'alcalde ho ha explicat, I deia que si en Cristóbal Colón hagués estudiat economia, mai no hagués fet La Fageda. El deixar-nos portar, el deixar-nos sentir, que és el que... De fet, hi estem parlant una idea inicialment com esbojarrada, no? Podríem dir, molt, molt estranya, però en aquests moments estem parlant d'unes xifres molt importants, perquè avui dona feina a 160 persones amb certificat de discapacitat i 124 professionals, no? Sí. Amb un 0% de xifra d'atur al col·lectiu de discapacitats intel·lectuals de la Garrotxa. O sigui, és impressionant en el moment actual en el que esteu. Sí, podríem dir fins i tot que l'objectiu que es va fixar en Cristóbal Colón a l'inici s'ha complert. Exacte. Hem arribat a la nostra fita. En aquest sentit, ara el repte és conservar-ho
i també mirar de fer altres projectes. De totes maneres, estem, com dius tu, ara l'objectiu és mantenir tot això perquè estem en un món molt competitiu i suposo que no deu ser gens difícil, no? Ai, gens fàcil, treballar en una empresa capdavantera en el sector i que no us trobeu que us posen pals a les rodes i amb el tema també de la disminució psíquica i malaltia mental. Com es gestiona la vida d'aquestes persones? Perquè si teòricament nosaltres, que estem amb una actitud més o menys, podríem dir bé, correcta, aquestes persones suposo que els seus estats emocionals tenen unes puntes d'alts i baixos importants. Com ho podeu gestionar? Bueno, hi ha una primera part que seria el contenidor. O sigui, el mateix entorn natural, la reserva natural de la Fira d'en Jordà, que ens envolta, els volcans, la natura, això és... té uns efectes terapèutics importants. I també la mateixa estructura de l'organització, els rols que les persones en entrar adopten. Perquè ells no són un malalt, no és una persona estigmatitzada, sinó que és una persona que té aquesta responsabilitat, que té, està en aquesta secció, i la gent ja s'aposenta. I, per tant, el punt de partida és molt, molt, molt positiu perquè aquestes persones no tinguin brots o crisis i tal, o que, si més no, s'espatllin en el temps. Intenteu normalitzar-ho al màxim possible. Exacte. Sí, sí, que tots som iguals. Tots som iguals, tots som iguals amb disfresses diferents, no? Exacte. Quin perfil de professionals requereix estar al capdavant d'aquest projecte? Són terapeutes? Bé, nosaltres... Hi hauria com dos perfils professionals tècnics, que seria la branca més assistencial i la branca més orientada a negoci. I sempre hi ha aquestes dues potes. I en dues branques busquem els millors professionals. Mirem que siguin gent que tècnicament estiguin al capdavant dels seus... Terapeutes, podríem parlar? Des de terapeutes, educadors, psicòlegs, però també economistes, gent del màrqueting, comptables, gerents, qui sigui. Un perfil molt ampli. Sí, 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 perquè, repeteixo, clar, agafem tot, tècnics d'aliment, biòlegs, agafem diverses activitats econòmiques i agafem tot l'aspecte més personal. Hi ha més persones amb discapacitat, podríem dir, que no pas persones... Exacte. I, a més, d'alguna manera, la vocació nostra és fixar-nos en les persones que tenen més carències. Quin creus que és el perjudici més comú de les empreses del mercat a l'hora de contractar persones amb aquest tipus de discapacitat? Home, sempre pensem que les persones amb malaltia mental, o sigui, parlaríem de persones que pateixen una esquizofrènia, una psicosi, una patologia dual, etc., tota la paleta de malalties, que són bastant dramàtiques, doncs fan com por a la gent. No saben ben bé què passa, què els hi passa, i per tant... No els contracten. Desgraciadament, normalment no els contracten. Si no van molt acompanyats o molt, és molt difícil. Per això hi ha 80% de mitjana a Espanya i hi ha 80% d'atur en el col·lectiu amb malaltia mental. Per això és important que fem ressò d'aquestes empreses que esteu tan compromeses, no? Sí. Pensa realment que les persones ens queixarien molt menys si convisquéssim amb persones d'aquestes característiques, perquè segur que podem aprendre molt d'ells. Home, sí, absolutament. Nosaltres ens enriqueix molt com a persones i com a organització el fet de compartir el nostre treball, el nostre dia a dia amb persones diferents. I tant és així que ho veus, que el grau de motivació que això genera en l'organització, en les persones, en els companys. A nivell intern. Sí, i el sentiment de pertinença, fins i tot, amb un projecte d'èxit. Sents, Albert, la Fageda com una gran escola emocional? Seria una molt bona definició, perquè hi ha molts intangibles, moltes emocions. No és el iogurt, és tot el que hi ha darrere. Podríem dir que el iogurt és l'excusa. Sí, potser sí. Perquè va començar, no anava per iogurts. No, en absolut. Nosaltres diem sempre que podríem fer qualsevol activitat. O almenys és el què, és el com, l'important. Exacte, no el què, sinó el com, no? I també podria ser que veiéssim la discapacitat, moltes vegades, estar més en els ulls de qui ho mira. I tant. Que nosaltres, aquest perjudici, no? I tant, i això, a més, aquestes persones que estan com... que tenen un certificat, de fet, tenen un certificat de discapacitat, perquè així tenen uns drets,
doncs ho perceben, té una gran sensibilitat i perceben molt bé aquesta mirada. I això t'obliga a posicionar-te i a fer desaparèixer qualsevol estigma i qualsevol prejudici que se't pogués generar per la societat, diguem. És curiós perquè hi ha una gran part de consumidors que desconeix, no? Desconeix la vostra marca, el treball que hi ha al darrere. O sigui, vosaltres no utilitzeu a nivell publicitari. No, perquè pensem que seria traicionar els nostres treballadors, perquè si els diem que no són discapacitats, que tenim capacitats diferents, aquest discurs cap enfora ha de ser doncs, que no és la discapacitat l'important, sinó és la qualitat del producte. Però, Albert, no vols dir que potser obriríeu... O sigui, despertaríeu més consciència si realment es sapigués el treball que hi ha al darrere i es veurien com es pot portar a terme una empresa amb persones amb aquestes discapacitats. I això igual donaria empenta, no? Que depèn quins empresaris s'atrevissin, no? Si més no, a provar-ho. No cal fer tenir una empresa amb cert nombre, no? Pues igual amb una empresa que n'hi hagin tres, amb una altra que n'hi hagin quatre, no? Ostres, es faria molta feina. Sí, però nosaltres pensem que la manera de fer-ho és tenint èxit al mercat. Perquè si poséssim les tres sobre la part caritativa, assistencial, etc., la gent potser et compraria una setmana, dues setmanes, però després diria, jo vull comprar un bon iogurt. I acabarien anant a la competència. Mentre que si tu li ofereixes el producte excel·lent, del qual estem orgullosos, que és molt important, doncs aquesta persona acabarà assabentant-se de què hi ha al darrere. I això reforçarà molt encara la fidelitat i la consciència. De totes maneres, avui estem fent ressò nosaltres, eh? Exacte. Estem fent un ressò publicitari, però amb consciència. Sí, que ho agraeixo molt. Teniu a la ment més projectes d'aquest tipus? Sí, nosaltres, com deia abans, atenem tot el col·lectiu amb malaltia mental i discapacitat de la comarca de la Garrotxa, i ara, des de fa un parell d'anys, hem començat a treballar els joves sense feina i sense estudis. Val. Que és una bossa social molt preocupant avui dia, a tot arreu. I a la Garrotxa doncs, ens hem posat en contacte amb el Consell de Benestar Social i aleshores ens van aprovar un programa per agafar 11 nois. Nois sense feina? Nois tirats el que, per entendre'ns, vull dir que estan... Tirats, però en família... O alguns no, vull dir, de tot. Inclús podríem dir nois que potser surten de centres d'acollida. Exacte. Que aquest punt també és molt important. La problemàtica de delinqüència, problemàtica d'addicció, etcètera, tota la problemàtica. Molt bé. I llavors el que vam fer, perquè els nostres terapeutes són molt innovadors també, va ser com aplicar el know-how, tot el que s'havia après inserint persones amb discapacitat amb el col·lectiu jove. Les pot repetir una altra vegada el decàleg, no? Sí. Mostrar-los aquest esperit d'acolliment, aquesta confiança, aquest empoderament de les persones. Empoderar-los. Exacte. I l'experiència va ser supergratificant. I jo més ho puc dir com a testimoni, que compartíem el dinar, perquè tots anem a la mateixa sala, no? I veiem com anaven transformant-se. Cosa que deu ser molt gratificant. I han acabat menys un, tots estan col·locats, aquests joves. Una empresa, La Fageda, molt catalana i que feu molt d'èmfasi amb l'estratègia de proximitat. Sí, perquè nosaltres necessitem diferenciar-nos dels consumidors i el que tenim de bo és que som una cooperativa, som una empresa local, assentada al territori, oferim productes locals. I això avui dia, a més, té molt de predicament. I a l'estranger no teniu previst? O teniu un puntet posat, o teniu un peu fora una miqueta? Nosaltres no? Ara fa un parell d'anys hem començat un projecte amb Almelades i aquest és un producte que és molt més fàcil vendre a l'exterior. I aleshores sí que estem fent una mica de prospecció cap a l'estranger. A veure què passa. Amb Almelades. Portem uns anys, diguem-ne, diferents, complicats a nivell laboral, les empreses. Com ho heu viscut vosaltres? Nosaltres ho hem patit també, sobretot a jardineria, que és una secció que també tenim jardiners, perquè el nostre client principalment són administracions locals, ajuntaments, i han reduït dràsticament el pressupost. O sigui, també us n'heu ressentit. Clar, ens n'hem ressentit, hem reduït una brigada, i per la resta d'activitats, com dèiem, el iogurt, no sé si és perquè la gent sap el que hi ha al darrere o no, o perquè és molt bo, però hem seguit augmentant, gràcies a Déu, la venda. Home, ja que hi ha aquest objectiu i aquesta missió tan humana, doncs és molt bo que alhora estigui com una mica protegida, podríem dir-ne, no? Algú deu haver-hi.
Sí, i després, per últim, és veritat que tota la part assistencial, perquè nosaltres tenim residències, tenim teràpia ocupacional, tenim esplai... Els propis treballadors tenen el seu espai per anar a descansar, per anar a dormir, el seu habitatge, no? També s'hi proporcioneu. Els que no tenen família, o la família no se'n pot ocupar. De quin percentatge parlem? Doncs tenim unes 60 persones, de les 160, doncs el 60% tenen serveis d'habitatge. Una gran tasca, també, perquè, clar, no sols s'acaba donant la feina, llavors què passa amb aquella persona? Exacte, que és el que va passar de seguida, vam haver de buscar solucions primer. Com es porta la fusió de projecte i negoci? És el quid de la qüestió, és com mantenir aquest equilibri, perquè sempre diem que si ens aboquem massa cap al negoci i oblidem els nostres propòsits originals, acabarem sent una empresa mercantil com n'hi ha tantes. Hi ha un fil prim, suposo, no? Sí, molt. I si ens deixem portar molt pel vessant assistencial i paternalista, acabarem sent un hospital. Yeah. Aleshores, aquí està l'equilibri. Ara tenim la gran sort que el Cristóbal Colón, ell és psicòleg i després va estudiar per empresari, diguem-ne, no? Un cop havia... Anar fent malabarismes, no? Sí, i aconseguir que el sentit de pertinença i els valors amarin tota l'organització, que hi hagi molts espais de posada en comú, molta reflexió... Qui creus que a part de la gran qualitat del producte, són uns iogurts, no cal dir, boníssims, però quina creus que és la fórmula, a més, del vostre èxit? Potser la coherència, perquè la gent percep que hi ha hagut sempre una coherència, tant a nivell gràfic dels productes, els missatges, el discurs, les persones que hi ha al darrere... Penso que això és un punt fort. Del que es diu amb el que es fa. I del que es diu amb el que es fa. Important. Esteu bastant actius en les xarxes socials. Sí? Sí, bastant actius. Inclús m'atreviria a dir que heu aconseguit una relació més humana que comercial a les xarxes socials, no? Tot que és tan virtual i que sembla que alhora pugui ser bastant fred, però vosaltres esteu aconseguint un molt apropament, no? Molt apropament amb la gent. M'alegra sentir-ho. No, era el nostre propòsit. Quan va sorgir les xarxes socials vam dir, ostres, això està pensat per la Fageda, perquè tenim una comunitat que la sentíem, la notàvem, però que era difícil connectar-hi. I aleshores, de seguida, bueno, de fet, ja existien grups de Facebook abans que nosaltres féssim el perfil, creéssim el perfil, ja existien. Els vam dir, mira, guaita, s'ha obert aquesta porta, i va ser... I aleshores hem intentat mantenir aquesta relació, com tu dius, propera, i defugint fins i tot el tema de captar gent amb regals i coses així que es fa per engrandir el nombre de seguidors i fans. No, nosaltres ha de ser gent que realment vulgui agregar-se. La coherència del que es diu amb el que es fa. Sí, una mica sí. Què no t'han preguntat mai de la Fageda i t'agradaria que et preguntessin? Potser quina diferència hi ha entre les empreses que vas treballar i la Fageda. I quina seria la resposta? La resposta és... un orgull molt especial i una certa pau interior de veure que estàs fent una cosa que ajuda tant a tantíssima gent. De fet, tu estàs a la Fageda, en l'àrea de comunicació, però ets advocat per la Universitat de París i Grenoble, ets periodista. Què va passar? Com hi vas caure, no? Sí, va coincidir un canvi de vida i que allò que estava en el moment oportú, el lloc oportú. I en aquell moment que jo canviava una mica de vida, que volia orientar-me al tema més rural i deixar la ciutat, va aparèixer un amic que em va presentar Cristóbal Colón. Va ser ben bé això, i aleshores va ser... La casualitat, no? Sí, ben bé. La sincronia de les coses. Ben bé. La Fageda és una cooperativa amb molta ànima, no? De quin ingredient emocional creus que s'alimenta més, la Fageda? Aquesta ànima, de quin ingredient emocional? Potser... el sentit de buscar el sentit de les coses, buscar el sentit del treball, aportar sentit a tot el que fem, un cert sentit de transcendència també, potser, diria. Què sents que ha canviat en tu arrel d'estar treballant, arrel d'estar compartint amb tota aquesta gent? Hi ha una cosa molt senzilla que tothom entendrà. Jo quan vaig arribar a la Fageda i entrava al menjador, em venien basques, o sigui, perquè tota la gent tan diversa... Se'm removia, em costava... De quants anys parlem, Albert? Onze anys, fa 11 anys.
I ara no només estic feliçíssim dinant allà, sinó que veig que han desaparegut moltes manies. I després, clar, també adquireixes una sensibilitat especial, una manera d'apropar-te a la gent, potser, que és especial perquè coneixes gent que ha patit molt i això t'enriqueix, penso. Sents que tens una vida molt més rica, podríem dir. No? Això és el que em transmets, ara quan et canviava la cara. No? Sincerament. Sí, alguna experiència que diguis, només per aquesta experiència ja em valgo la pena? Que segur que n'hi ha moltes, eh? Sí, jo recordo un company de feina que ho passava molt malament, a nivell personal, I vaig veure com la fageda i els companys s'hi bocaven i aconseguien tirar-lo endavant i aixecar-lo. Llavors, aquí, a partir d'aquí, te'n dones compte de la importància. Exacte, dius, ostres, aquí no és bla, bla, bla. Moltíssimes gràcies, Albert. És un plaer que comparteixis amb nosaltres el dia d'avui, que comparteixis la teva gran experiència a la fageda. I ens agradaria molt saber què és per Albert Riera viure des de l'essència. Vives a l'essència... és una pregunta molt personal, però és buscar el sentit, la transcendència de les coses, veure més enllà en les persones, veure la seva dignitat, no quedar-se amb els detalls o amb les aparences. A vegades mirem massa cap enfora i hauríem de mirar més cap a dins. No? Penso que si tota aquesta riquesa interior que hi ha a les persones, aquesta vida... que terriblement rica que tenim. Això et digués un somni per la fageda. Doncs... Com la visualitzes? Com t'agradaria veure-la? Que es pogués jubilar el fundador i que seguíssim amb la mateixa trempera i amb el mateix esperit que fins ara. També penso que m'ha vingut ara el pensament. Nosaltres, probablement, hi ha molts espectadors que deuen estar escoltant el fet de dir... o tenen a casa un nen amb disminucions psíquiques o físiques, no? I diuen, ostres, ojalà el pogués portar a la fageda. Ens podríem posar en contacte amb vosaltres? Sí, com ho gestioneu? Aviam, nosaltres atenem trucades, visites, atenem emprenedors, persones, ja n'han passat, hem fet uns cursos, n'han passat 100 i escaig persones que estan mirant de muntar projectes similars arreu de la geografia espanyola, de fet. Perquè a casa nostra nosaltres només agafem persones empadronades a la comarca. Val, o sigui, vosaltres només agafeu persones de la Garrotxa, que són moltes. Exacte. Són 55.000 habitants, bueno, és una comarca que no és la més grossa de Catalunya, sinó no bastaríem. Però... I, per tant, la resta de persones els intentem o bé reconduir-los o bé esperonar-los a que creïn recursos i organitzacions. Els podem convidar, els espectadors, a que si tenen algun dubte es puguin posar en contacte amb vosaltres perquè els hi pugueu donar un caminet amb alguna informació. Absolutament. Trobareu a la plana web telèfon de contacte, mails, espais d'atenció, fageda.com. Fantàstic. Moltíssimes gràcies per la teva generositat, per la vostra generositat. Parleu des del cor. Parleu amb un sentiment molt gran. El món seria molt diferent si tots comencéssim a posar peces del trencaclosques d'aquesta manera. No? Moltes gràcies. No sé, és que, Albert, jo t'ajornaria que ens tornéssim a veure un altre dia al Viure des de l'Essència. Potser sí. Seria un plaer. Fins aviat. Gràcies. I a vosaltres, moltíssimes gràcies per ser-hi, perquè entre tots ho hem de fer tot. I com deia Desmond Tutu, Premi Nobel de la Pau, un dia ens n'adonarem compte que tots formem part de la mateixa família, que és la humanitat. Moltes gràcies. Cada vegada que et veus una ampolla d'aigua Unicef, tres nens en situació d'emergència, a milers de quilòmetres de tu, poden tenir aigua potable tot un dia. Nova aigua Unicef. L'aigua que no s'acaba quan s'acaba.